El Molí de l'Hereu de Ràfels va ser l'escenari de les jornades Oleoturisme i Qualitat, una iniciativa de la Diputació de Terol que busca reforçar els vincles entre el sector productor, la restauració i el turisme. La jornada va incloure una ponència sobre el paper de l'alta cuina com a prescriptora de l'oli d'oliva i una taula rodona sobre la relació entre productors i hostaleria. La idea era és unificar el sector productor en el sector de la restauració i d'alguna manera donar-los força i que se coneguen i que sigui com un impuls econòmic, que és el que ens fa falta al territori, ja que al final l'oli, l'olivera, el paisatge, el patrimoni natural que tenim és el que ens caracteritza a tot el Baix Aragó, encara que el Matarranya està una mica més avançat pel tema de que tenim més turisme. En la jornada es va defensar un model turístic que contribuïsca a generar riquesa per als productors locals i alhora afavorisca la conservació del paisatge i del patrimoni agrícola. Volem un territori cuidat, protegit i tutelat per la gent del territori. I aquí el turisme el que ha de fer és donar riquesa per tornar a reinvertir i per garantir que aquest paisatge i aquest tarannà continuï present. Durant la jornada també es va posar l'accent en la qualitat dels olis del territori. El consultor Eduard Susana va remarcar les característiques diferencials d'aquest producte i les oportunitats que ofereix des del punt de vista oleoturístic. Aquí domina l'empeltre i una mica l'arbequina, però n'hi ha moltes altres. I això hem de recuperar varietats, les hem de posar en valor, hem de collir abans per buscar la màxima personalitat i això ho hem d'explicar a nivell de restaurants i a nivell de consumidors perquè ho puguin apreciar i perquè puguin percebre les diferències que hi ha entre diferents olis, diferents períodes de collita, etc. Aleshores, tot un món a treballar. L'objectiu final de la trobada va ser generar sinergies entre els diferents sectors perquè el valor afegit de l'oli repercutisca en el desenvolupament del territori. Un propòsit que va trobar el millor escenari al Molí de l'Hereu, un complex que compta amb un petit museu dedicat a l'oli on els assistents van descobrir una antiga almàssera restaurada.